bàsicament que la part més teòrica o més de búsqueda d'informació teòrica la fan els estudiants a casa i a l'aula es dedica a la discussió i a la interpretació d'això que s'ha treballat. O sigui, no és la presentació de contingut, sinó el contingut el busquen ells a casa i tu el que fas és discutir després sobre aquest contingut que ja han treballat prèviament. Perquè, si soc sincer, perquè l'altra m'avorreix molt després d'haver-la fet molt temps. Aquesta és la primera. Segona, perquè crec que una de les coses, amb els anys m'he tornat com una mena de clown, amb el qual jo necessito que tothom estigui mirant i que estigui atent. I em donava que la classe narrativa, o sigui, la lecture class tradicional, hi ha molts estudiants que es despengen perquè són classes molt llargues i molt teòriques i que a fi de comptes el que fan és buscar-se el PowerPoint o els textos que tu has dit i buscar-s'ho per la seva vida. I llavors dius, bueno, doncs ja que ho fem, fem-ho directament. Jo els dono tots els materials que s'ho estudien i després nosaltres ens dediquem a buscar problemes. Ho faig en diferents formes. El que més m'agrada, l'última que he utilitzat i la que està funcionant millor, com a punt de partida poso un documental sobre un tema que a mi m'interessa. Després els hi faig amb una discussió a classe que vagin buscant els temes que poden sortir O sigui, anem traient totes les temàtiques que surten dintre del documental i els hi vaig fent veure que hi ha coses que queden com incloses i va connectat amb tota una sèrie de materials que hem treballat prèviament. I abans els demano que sobre aquest documental ells busquin un tema sobre el que vulguin treballar o fer més indagació i que busquin casos concrets semblants als que surten en aquest documental. En el cas concret que treballem és un cas sobre tràfic marítim i abans inclou temes com problemes de pol·lució, de desigualtats econòmiques, de temes de geopolítica, surten molts temes. Llavors, ells han de triar un tema lliurement i quan ja tenen el tema, llavors els hi poso uns textos amb un tema teòric que ells han de lligar amb aquest tema i es troben amb el problema. Llavors, la següent pas que fem és tota una sèrie de tutories amb ells per establir com han de desenvolupar aquest projecte. Que doni veus als estudiants, jo crec que és la part important. Són sorprenents sempre. O sigui, ells veuen coses que tu no has vist i entre els dos... O sigui, posar-te al nivell d'ells. O sigui, tu ets una mica el director d'orquestra, però tens solistes molt bons. O sigui, que has de deixar que ells afinin la seva història.